Bona tarda. Avui Junts per Catalunya no assistirem al Congrés perquè creiem que el confinament és la millor manera de lluitar contra el coronavirus. Utilitzarem els mitjans telemàtics per explicar el vot en els diferents punts de l'ordre del dia de la sessió que hi ha avui al Congrés dels Diputats. Abans, però, deixeu-me que faci un reconeixement a tot el personal sanitari que s'està deixant la pell per atendre a tantes i tantes persones i que tingui també un record per a les persones que estan malaltes o les persones que han perdut els seus éssers estimats en aquesta crisi sanitària. El punt que ens ocupa és el Real Decret 4/2020, que és el que popularment s'ha conegut com la reforma de l'Estatut dels Treballadors que ha eliminat l'acomiadament per faltes d'assistència en el treball. En aquest punt de l'Estatut dels Treballadors ja havia estat en crisi anteriorment. Nosaltres hem de dir que estem d'acord en el Real Decret, que votarem a favor, que convalidarem el Real Decret i que fins i tot ens sembla bé l'instrument que s'ha utilitzat, un Real Decret, una llei que és urgent, que permet l'eficàcia immediata. Però val la pena fer quatre antecedents de per què, de com hem arribat fins aquí. En primer lloc, va ser precisament un jutjat social de Barcelona qui va plantejar al Tribunal Constitucional una qüestió d'inconstitucionalitat de si aquest precepte era constitucional o no, perquè atemptava contra drets del treballador, perquè atemptava, en definitiva, contra aquell temor del treballador a ser acomiadat pel fet d'estar malalt i, per tant, la discriminació que això comportava. El Tribunal Constitucional va dir que l'acomiadament era perfectament vàlid i en mateix sentit es va pronunciar en aquell cas la Fiscalia. La realitat és que això va contra la normativa europea i va contra la Convenció de l'Organització Internacional del Treball. I avui aquesta correcció és més oportuna que mai, però que fins i tot arriba que abans ja s'ha pronunciat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El 14 de febrer, abans fins i tot que ho aprovés el govern, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va dir que la interpretació de les normes de l'Estat espanyol i les normes internacionals derivades de tractats internacionals, derivades de la Unió Europea, correspondia a la jurisdicció ordinària i, per tant, que no podia concebre un acomiadament sota aquesta causa. Per tant, la reflexió és que el Tribunal Constitucional i la Fiscalia, que tant d'orgull generen alguns, no està clar que no està adaptada a la legislació internacional i a la legislació que és tan vàlida com les normes de l'Estat espanyol a l'hora que s'han de complementar amb les normes europees i les normes dels tractats internacionals. I d'altra banda, la lliçó a aprendre també és que aquests reals decrets que es van fer en el seu moment i que van introduir aquestes causes són la mostra d'una manera de legislar totalment errònia. El Congrés dels Diputats és qui té, junt amb el Senat, la potestat legislativa, el poder fer lleis i, per tant, més enllà de mesures urgents com les que estem vivint actualment i que s'estan prenent dia rere dia, cal una tramitació parlamentària que demanem al govern que la tiri endavant també perquè tots els grups parlamentaris puguem expressar l'opinió i l'interès d'aquells sectors que representem a l'hora de millorar la tècnica legislativa. Moltes gràcies.